Què tal? Bon dia. El mes d'agost ha començat a animar. Sobretot en les últimes hores hem tingut ruixats, tronades que han afectat de refiló la Safor, afectant les zones més al nord de la comarca, amb algun registre que ha arribat als 10 litres per metre quadrat. Comencem repassant les imatges del satèl·lit Meteosat, on veurem com els núvols durant tota la nit han estat presents pràcticament a tot el sud-est de la península, deixant el cel ennuvolat, algunes precipitacions, algunes d'elles acompanyades de fang, allà on més ha plogut, l'atmosfera ha quedat un poc més neta, però sobretot ha deixat les temperatures altíssimes. Ara després comentarem aquestes temperatures barrejades amb una humitat ambiental molt elevada, ha fet francament difícil dormir per la nit en les zones més pròximes al litoral. I en les últimes imatges encara veiem bona cosa de núvols, núvols que aniran trencant-se i aniran dissipant-se al llarg de les pròximes hores, perquè la previsió indica que torna a l'estabilitat i tornen a pujar les temperatures. Respecte a les quantitats de pluja, així tenim aquests 10 litres per metre quadrat de Tavernes de la Valldigna com a precipitació més important a la Safor, d'ahir passem als 11 litres ja a la Vall d'Albaida, a Montaverner, també en algun punt de l'interior de Castelló, nord de València, registres al voltant o per damunt de 5 litres per metre quadrat, com són aquests 5 litres de Vistabella, del Toro o els 8 litres d'Ademuz. La resta de precipitacions entre 1 i 4 litres per metre quadrat. Hem tingut pluja de distribució molt irregular també ací a la Safor, registres més importants, aquests 10 litres per metre quadrat de Tavernes de la Valldigna. A Simat han arreplegat 7 litres, 6 a Barx, 3 a Xeraco i 1 a Gandia o a la Font d'en Carròs i també a molts altres municipis de la Safor. Podem veure en les imatges del satèl·lit Meteosat com este matí els núvols encara eren abundants i actiu a les zones més interiors de València. Els núvols també entraven prou compactes a la meitat sud de la comunitat, on encara podem tindre algun ruixat a les pròximes hores, però la tendència és que aquests núvols vagin trencant-se i vagin posant-se en l'estabilitat. Les temperatures mínimes altíssimes, hem d'anar molt a l'interior per trobar valors al voltant de 16, 17, 18 graus. Les comarques del nord i en les comarques més centrals, temperatures entre els 20 i els 24, i sobretot destacar que les temperatures han quedat altíssimes en les zones més costaneres, 25 graus a Castelló, 26 a València, 25 a Alacant, però hi ha hagut observatoris que no han baixat dels 27, 28 graus, amb mitjans del 80-85%, difícil, per no dir impossible, dormir esta nit. Les més altes, els 27 graus de mínima de Dénia, també d'Elche, d'Orihuela, o els 28. No ha baixat la temperatura dels 28 graus en tota la nit a Torrevieja, a l'extrem sud d'Alacant. Ací a la Safor, les temperatures més altes han sigut aquests 26 graus de mínima de Gandia o també d'Oliva, els 25 de Tavernes, de Piles o de la Font d'en Carròs, i 21 graus, la més fresqueta, ha sigut la de Barx. Els pròxims dies torna a l'estabilitat, però pugen encara més les temperatures. Ho comentem en un minutet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i als que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. Post canvis en la situació meteorològica, una volta demà acaba imposant-se l'estabilitat, acaba de desfer-se aquest embolsament d'aire fred, aquest xicotet embolsament d'aire fred que hem tingut aquests dies a les capes altes de l'atmosfera, l'anticicló a l'Atlàntic, les baixes pressions relatives típiques de l'estiu just a la vertical de la península ibèrica, que de vesprada enviaran vents del sud-oest i faran pujar les temperatures. Les temperatures a 1.500 metres d'altura, recorden, avui tenim l'embolsament d'aire càlid situat entre les Illes Balears i Còrsega i Sardenya, i demà torna a acostar-se a la península ibèrica
afectant de ple el centre peninsular i bona part de la comunitat valenciana. Amb aquestes condicions de mà dia de sol, calor, apenes algun ruixat, alguna precipitació de caràcter dèbil a Galícia, la resta del nord, alternança de núvols i clars, però més sol que núvols i cap al centre i cap al sud, sol i molta calor. Tornem a estar pròxims als 40 graus a Madrid, a Extremadura, a Andalusia, a Múrcia, i així a la comunitat valenciana també pujaran les temperatures i tornarà l'estabilitat, tornarà a imposar-se el sol. Demà de matí tindrem presència d'alguns núvols baixos en zones de litoral, alguns d'ells podrien ser compactes i anar de fent-se conforme cal fer el sol. Les temperatures mínimes no patiran canvis o baixaran, perquè esta passada nit han quedat altíssimes. No obstant, pujaran les temperatures màximes. Al centre del dia podrem acostar-se de nou als 40 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior, on fins i tot poden formar-se alguns núvols, però no deixaran precipitació. Les temperatures també pujaran en zones de litoral, així a la Safora o la Marina, quan de vesprada entre el vent de llebeig del sud-oest, les temperatures podien tocar o sobrepassar els 35 graus. De les comarques més centrals i en punts de l'interior, entre els 35 i els 38 o 39 graus. I els següents dies, divendres, dissabte, diumenge, poques novetats. Potser diumenge tinguem possibilitat d'algun ruixat. Divendres, un dia de sol i de calor. Dissabte començaríem el cap de setmana també amb estabilitat. Sol, calor, temperatures sense massa canvis i diumenge caldrà confirmar els canvis. Sembla que baixaran lleugerament les temperatures i de vesprada entrarà el vent de mestral cap al nord que portarà núvols una miqueta més actius donant ruixats i fins i tot alguna tronada. Però fins a aquest moment, coratge, estable, calorós a tota la comunitat valenciana.